El Coral Romput és un dels grans textos de la nostra literatura i està escrit per Vicent Andrés Estellés, que és un dels grans poetes de la nostra llengua, sense cap dubte. És un monòleg interior, un discurs continu, una acumulació de pensaments que no para, que es va acumulant i on trobem una persona amb una gran ferida i amb una necessitat molt gran de reconciliar-se amb la vida, amb la mort, que forma part també de la vida, i per tant fa un cant a la vida preciós. Trobem condensades totes les temàtiques que després ell desenvolupa al llarg de tota la seva obra poètica, per tant és un text molt dolç i molt bonic d'escoltar. I a banda té una forma molt concreta, que és que tot el text està escrit en versos alexandrins, la qual cosa fa que no només siga bonic allò que diu, sinó, evidentment, com es diu. El 2024 es commemora el centenari del naixement de Vicent Andrés Estellés i, per tant, creiem que és un bon moment per celebrar-lo. Però, a banda, també entenem aquest text com un clàssic i, aleshores, com a clàssic que és capaç de transcendir la seva circumstància i la seva època. Va estar escrit a la València dels anys 50, on una persona està tancada en un despatx, se sent sola, se sent aïllada d'un món absurd, d'un món que li és aliè, un món que no entén i que oprimeix les classes populars, la qual cosa és completament actual i completament vigent. Per tant, creiem que aquesta València dels anys 50 pot ser la Barcelona del 2024 o París o Nova York, no? perquè és el que fa que el text siga considerat un clàssic i una gran obra. I a banda és un exemple molt clar que allò personal esdevé polític i que allò local esdevé universal, completament universal. Per a nosaltres el més important d'aquesta posada en escena és el text, no? Tot gira al voltant del Coral Romput. Per tant, aquest procés ha començat viatjant pel Coral Romput, entenent-lo, analitzant-lo, i la posada en escena, evidentment, és contemporània i volem que el públic sigui capaç de submergir-se en els llocs inesperats per on et porta el text. I el fet que jo siga una dona i siga una dona jove, creiem que li pot donar altres mirades, altres perspectives des de les quals llegir i entendre a Vicent Andrés Estellés i al Coral Romput també. Jo crec que és per tothom qui tingui ganes de gaudir del Coral Romput, d'un text com aquest, d'un dels grans poetes de la nostra llengua. I a banda, jo crec que és un text sanador d'algú que té moltes ganes d'estimar la vida. I això s'encomana. Tothom hem sentit aquesta soledat o la sentim i el fet de compartir-la en un teatre crec que la fa més petita. Doncs l'espectador veurà una espècie de road movie a partir d'un escriptori, perquè és el poeta qui viatja, qui sana, qui somia a partir del fet d'escriure. Nosaltres no escrivim, nosaltres diem, i aleshores aquest dir és l'escriure del poeta, no? I per a mi és un text que quan l'estudies, quan el llegeixes amb deteniment, perquè té moltes capes, veus que està meravellosament escrit perquè una paraula està darrere de l'altra per alguna cosa, té una lògica. Aleshores, d'alguna manera va sol, però evidentment és un repte dir-lo des de mi, dir-lo aquí, ara, i que arribi als espectadors de la manera més tranquil·la i més intensa possible.